El Teatre Metropol va viure un any més la representació de la història clàssica dels Pastorets, interpretada per l'Associació de la Salle. Durant la nit de Nadal, una àvia explica als seus nets el conte nadalenc i els dos pastors s'adormen i es desperten en somnis enmig de Judea l'any de naixement de Jesús. Els enfrontaments entre el bé i el mal, entre els dimonis i els àngels, per assistir a la boda de Josep i Maria i el naixement del nen Jesús, protagonitzen gran part de la història. Enguany s'ha incorporat un sistema de projeccions que es combina amb els decorats tradicionals, uns decorats que han estat restaurats. Restaurats pels successors del taller que els van fer, que eren germans salvadors, per tant ara els hereus de germans salvadors, han restaurat els decorats amb un sistema nou de fixació, és a dir, ja no hi ha claus, no hi ha fustes, no hi ha llates, no hi ha gavarrots, sinó que tot va amb unes vetes i amb uns fils que fa que tot sigui més fàcil i també més ràpid per muntar, per canviar d'escena i també que sigui més segur. També s'ha refet la roba del sacerdot a l'escena del temple en el moment de les noces de Josep i Maria. L'associació ha realitzat una feina de reconstrucció històrica fidel a la realitat. La Salle porta des de l'any 1952 interpretant els Pastorets al Metropol. Van començar quan encara estava prohibit que els homes i dones actuessin junts a l'escenari. Es va anar a demanar permís del cardenal Benjamín de Riba y Castro perquè les dones poguessin actuar junt amb els homes, i aquella primera temporada, 51-52, l'associació La Salle ja va presentar homes i dones fent els Pastorets de Folk i Torres aquí al Teatre Metropol. Vull dir que som els hereus de la llarguíssima tradició. Jo crec que som la companyia que fa més anys que fem teatre de manera continuada. Sempre que el Metropol ha estat obert, hi ha hagut Pastorets de La Salle. Els Pastorets ja somien en tornar a sortir a l'escenari del Teatre Metropol d'aquí a un any.